Benillup, a la comarca del Comtà, s'assenta vora el barranc de Caraita. Esta circumstància fa que la població miri al cel preocupada cada vegada que hi ha un episodi de pluges pel perill que les solsides acaben enfonsant el poble. La Confederació Hidrogràfica de Xúquer acaba de confirmar en una resposta parlamentària al senador de Compromís, Carles Mulet, que el problema no és competència seua. José Colomà ha parlat amb veïns i col·lectius ecologistes perquè ens expliquen la gravetat de la situació. José. El problema que tenen a Benillup, este poble d'un centenar d'habitants que es troba al costat del barranc de Caraida, és que pel tipus de terra, quan hi ha pluges persistents, a partir de 200 litres per metre quadrat, la terra es banya, es fa més blaneta i es produeixen grans solsides. Per a que es facin una idea, esta part que està a les meues esquenes abans eren bancals i ara ha passat a formar part del barranc. Així, a la meva esquena, el desnivell és d'uns 30-40 metres, però al fons pot arribar a un centenar. Tota aquesta part de terreny que s'ha menjat l'erosió fa que en aquest punt, per exemple, hi hagi només uns 15 metres entre el barranc i les cases. Els veïns d'aquest poble de Benillup demanen solucions davant aquest problema. El problema de les solsides a Benillup no és nou. Des de fa anys, els veïns veuen com el barranc de Caraita ha estat ja a pocs metres d'algunes cases. Ja ho dic, així hi havia 4 o 5 bancals, més de les 2 que n'hi ha. Entonces, clar, sí que vol dir que això està anant-se'n, això no està quiet. Està anant-se'n més o menys segons els anys. El goteig estava a l'altra banda dels arbres i passàvem a arreglar-ho, a posar-ho, i ara no queda lloc per passar. Està el goteig ja caiguent també al barranc. El senador de Compromís, Carles Mulet, va preguntar a l'executiu per les mesures que pensava prendre la Confederació Hidrogràfica del Xúquer per estabilitzar el vessant. L'organisme ha respost que és un problema d'erosió natural del talús, que la dinàmica del barranc no té res a veure i que, per tant, no és competència seua. Des del poble demanen a les administracions que posen solucions damunt la taula. El que els veïns proposarien seria que es fera un talús baix, una escollera, per dir-ho així, de pedra, i que es poguera reomplir en forma de talús per a que el barranc no poguera avançar. Per als veïns de Benillup el futur és incert. Tenen por que amb el canvi climàtic les pluges persistents siguin més freqüents i el problema s'agreuge més encara.